Transport matèries perilloses. Els vehicles que transporten mercaderies perilloses porten unes plaques de color taronja amb unes xifres que indiquen la substància que transporten. Quan circuleu amb el vostre vehicle, mantingueu la distància de seguretat amb els vehicles de mercaderies perilloses. Si trobeu un vehicle de mercaderies perilloses accidentat, comuniqueu-vos amb el telèfon d'emergència 112 a través de l'aplicació per a dispositius mòbils 112 accessible. Si és possible, digueu-los també el número que apareix a la placa taronja si en té. En el cas que detecteu una fuita del producte, del camió o de la càrrega o un incendi, per a la vostra seguretat, allunyeu-vos immediatament del lloc en sentit contrari a la direcció del vent. Més informació al web interior.gencat.cat/mercaderies perilloses.